Molt bona vesprada i molt agraïda, per descomptat, per la seva presència avui ací, senyora vicepresidenta. I podria coincidir amb el Partit Popular en que és increïble que fins a data d'avui no conegui més detalls de les jornades que es van dur a terme ara fa més d'un any. Estem parlant de vostè, estava un desat d'octubre de l'any passat parlant de l'erradicació de la pobresa. I això no és tal com es demostra. Si acudim al registre, una cosa que se li tinga que culpabilitzar a vostè, sinó que millor podríem parlar-ne de què han fet alguns grups parlamentaris per a evitar sentir el que vostè avui ens ha contat. I això és la veritable raó. Què han fet alguns grups parlamentaris per a evitar que avui estiguem així escoltant-la? Perquè a Compromís respecte podem i estem orgullosos d'aquesta interlocució per fi fluida que ara tenim amb Europa. I que l'animem a continuar, senyora vicepresidenta. En la foscor queden ja els temps en què es maquillaven els comptes i des d'Europa no arribaven invitacions, sinó multes de fins a 80 milions d'euros. Però clar, hi ha qui tracta de nadar entre dos aigües i hi ha qui s'atreveix a dir que anar a Europa a treballar no paga la pena. Inclús frivolitzen sobre aquests assumptes que s'han dut a vostè a Europa. I que el que vostè ha de fer és estar als plenaris, sí senyor, encara que ells no sàpiguen molt bé per a què la necessiten a vostè en el plenari, perquè miren, no anirem massa lluny, plenari del 27-28 de setembre, on vostè, evidentment, estava present. I què fan els grups que li reclamen constantment la seva presència en els plenaris? Res, ni una interpel·lació que li feren, ni una pregunta, res. Solament fora el grup Compromís qui li preguntaren per l'atenció a les persones amb diversitat funcional, si no mal recorde. Sobre aquest informe de la pobresa, que ara tan volen saber, no li van preguntar res. I jo imagino que vostè ja els contestarà al grup parlamentari que corresponga que en dos anys hem abaixat la tassa 6,9 punts. Seguim amb els plenaris perquè arriba el ple del 18 i el 19 d'octubre, en el qual vostè faltava un dia, senyories, faltava la vicepresidenta, i així se va muntar la de Dios es Cristo. Així se va muntar la de Dios es Cristo perquè vostè estava en Estrasburg. Un viatge que s'havia informat amb 15 dies d'antelació, i ara sí tinc que escoltar que tenim que donar comptes abans. S'havia informat amb 15 dies d'antelació, tots els síndics sabien amb 15 dies d'antelació que la senyora Olca no anava a estar en aquest plenari, que no pillava ningú per sorpresa, però aquí los cancerberos del Parlament Valencià bramaven. Mire, se me va ocurrir suplicar, demanar, insistir en que en aquest plenari se podria canviar l'ordre del dia, perquè hi ha un assumpte, el punt 2 d'aquest ordre del dia, que l'afectava directament a la seva gestió. I la resposta taxant a aquesta petició va ser no, perquè se'n va a Estrasburg. Taxant. Així, ja veu vostè que sota aquest concepte tan simple, tot el que puga dir avui vostè així, a ser partit, per una orella li entrarà, per l'altra li xirà i pel mig no li farà cap connexió, això li ho assegure. Anem doncs ja al ple de demà, 25 i 26 d'octubre. I mire, una pregunta d'un diputat no escrit, una pregunta del Partit Socialista i una interpel·lació de Podemos sobre els punts de trobada. Per què volien tan insistentment a la vicepresidenta si quan la tenen davant no li pregunten? Si tot això que sí, tant les interessa després, no li pregunten. Res. Clarito, se lo digo, clarito. A ser grup, lo que li pica, senyora Oltra, és que ara Europa ens convide, la conviden per explicar les bones pràctiques. Això és el que alguns els pica. I si es pica, senyories, i en això acabe, que se rasquen. Que tal com li hem dit a vostè abans, a nosaltres sí que ens importa aquesta tasca en Europa, sí que ens importa aquesta relació fluida i no tenim res que amagar. Moltíssimes gràcies, senyories.